Aquest estiu vine a Lleida. Escolta el silenci. Gaudeix de rutes espectaculars. Descobreix la història. Mira la natura i viu el moment. Emociona't amb el turisme actiu. Engresca't amb Lleida. M'agrada compartir. Avui us proposem fer una escapada a la Vall de Boí i visitar el Parc Nacional d'Aigüestortes i l'Estany de Sant Maurici, un espai natural protegit de l'Alt Pirineu. És l'únic que hi ha a Catalunya i té un gran valor ecològic. Bé, estem avui al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. És un dels 14 parcs nacionals que hi ha a l'estat espanyol i l'únic que tenim a Catalunya, al nord de les Terres de Lleida, i un dels parcs més espectaculars del sud d'Europa. És un parc on podrem gaudir de boscos, de rius, de muntanyes que arriben als 3.000 metres i sobretot de més de 200 estanys que es troben repartits per tot el territori. També és un parc on podreu trobar camins per la família, camins pels que us agrada pujar als cims, camins pels que volen fer travesses i també camins preparats per a aquelles persones que tenen més dificultats de mobilitat, però que, repeteixo, aquest parc nacional és un parc nacional per tothom i, per tant, tothom té el seu camí per escollir. Després d'aquesta passejada de muntanya recuperarem forces a l'estació termal Caldes de Boí. Us imagineu relaxar-nos a unes aigües terapèutiques amb segles d'història? El balneario Caldas de Boí es único en su entorno y en sus 37 manantiales de agua mineral-medicinal, o sea, aguas que curan. Tenemos aguas que embotellamos y otras que son sulfuradas que utilizamos para patologías de piel, osteoarticular y problemas respiratorios. Con estas aguas tenemos unas grutas especiales donde las personas ingresan y respiran el vapor de agua que va muy bien para todos los problemas respiratorios. Y también fabricamos nuestros fangos que son específicos para problemas osteoarticulares como la artrosis. Y me gustaría destacar que estamos fabricando un fango especialmente dermatológico, sobre todo para pacientes con psoriasis. Acabarem l'escapada amb una visita cultural al Centre del Romànic de la Vall de Boí per descobrir aquest conjunt romànic patrimoni de la humanitat. Però abans de marxar gaudirem de la bona gastronomia de la comarca envoltats d'un marc paisatgístic incomparable. Doncs ens trobem a la Vall de Boí, just davant de l'església de Sant Climent de Taüll, poble de Taüll. Aquí a la Vall de Boí tenim 8 esglésies i una ermita que van ser declarades Patrimoni de la Humanitat justament el 30 de novembre de l'any 2000 i és una meravella que no us podeu deixar de perdre per visitar, ja que és el conjunt més emblemàtic, el conjunt romànic més emblemàtic del nostre país. Aquí podreu veure els encants i les joies del nostre romànic català. Dintre d'aquestes 8 esglésies en l'ermita, totes estan construïdes entre els mateixos segles, entre els segles XI i XII, que va ser un moment d'esplendor en aquesta zona, i totes són d'estil romànic i d'estil romànic d'influència llombarda. Això és un marc incomparable entre natura i art i gastronomia. Aquest estiu vine a Lleida. Escolta el silenci. Gaudeix de rutes espectaculars. Descobreix la història. Mira la natura i viu el moment. Emociona't amb el turisme actiu. Engresca't amb Lleida. M'agrada compartir.